Des de ben menuda sempre m'ha atret l'autobiografia literària i sempre m'han atret les vides que proporcionaven alguna cosa diferent, no?, al que vivíem així en el nostre context més reduït. L'any 2004 em van donar una beca d'investigació a la Universitat Nacional Autónoma de México i me'n vaig anar allí a investigar per a la tesi doctoral sobre la literatura escrita per dones mexicanes que creuen la frontera, que són segona generació, fins i tot tercera generació als Estats Units, però que recuperen en els seus relats la identitat mexicana, que en certa manera ja no els pertany, sinó que la reinterpreten. I bé, mentre estava allà, entre aquestes dues fronteres, es va publicar a Catalunya, en català, una obra de Najat El Hashmi que es deia Jo també soc catalana. Ella era d'origen marroquí, reivindicava una identitat també perquè, clar, tot i haver nascut al Marroc, s'havia criat a Catalunya. Després d'ella ja va aparèixer la Laila Carrouch, també marroquina, d'origen marroquí. Van aparèixer els relats autobiogràfics d'Agnès Agboton, Més enllà del mar de sorra, i van aparèixer també relats autobiogràfics de dones com Asha Miró, la primera novel·la fou La filla del Ganges, que es movien entre aquestes cultures, entre aquestes identitats. I doncs, aquesta manera de reivindicar una identitat que fins a aquest moment no s'havia reivindicat em va atraure. I aleshores vaig canviar el rumb totalment d'estar investigant la literatura xicana i de situar-me en una ferida oberta com és la frontera entre Mèxic i Estats Units, doncs tornar així a la nostra terra i veure que també tenim una ferida oberta, que són 14 quilòmetres en aquest cas, entre el Marroc i l'estat espanyol, però que és una ferida oberta, com s'està demostrant en el Mare Nostrum o en el Mare Mortum, fins i tot que diem, avui en dia. L'assaig, amb què he guanyat el Premi Joan Fuster d'Assaig 2017, és una anàlisi d'aquestes 4 autores i aleshores analitza diferents maneres d'enfrontar-se cap a la biografia. És a dir, com reinterpreten les seues vides i les converteixen en novel·les. I el que pretenia justament era mostrar que les identitats actualment al segle XXI ja no són identitats estanques, són identitats híbrides, són identitats que es mouen entre fronteres. I aleshores era també reivindicar la idea que la frontera ja no és un espai àrid, un espai infranquejable, sinó que la frontera és una finestra oberta a tantíssimes possibilitats. I aleshores es tracta de canviar el punt de vista, d'entendre que els altres ja som nosaltres. Rebre el premi ha estat meravellós perquè realment el premi no és per a mi, el premi és per a aquestes dones que han relatat les seues vides i que s'han posicionat i que han pres consciència d'aquesta identitat híbrida. Aleshores, encara ho estic assimilant i no he pensat encara què faré amb ell més que col·locar-lo en un lloc preciós de la casa i disfrutar-lo perquè són molts anys investigant aquest tema i els que vindran encara.